últimes hores d'aquesta 164a edició de la Fira de la Candelera i després d'un cap de setmana tan intens, és hora de fer balanç. És la millor d'Espanya, pareu. I a nivell de gent i de ventes, com ha anat aquesta en concret? Normal, està una mica fluixet perquè la vida és així. Normal, normal. L'any que ve tornareu a venir? Si no hi ha cap percance, sí. Molt bé. Quin és l'arbre fruiter que més heu vengut? Fruiter, tots els arbres, tots són bons. Si en portes pocs, tots se venen. Si en portes massa, ni queda per a vendre. Hi ha algun en especial que s'ha vengut més que els altres? Ara sí que m'has fotut. Algun especial que no, i que hem venut més especial. Ametllers potser guany, no? Ametllers, cirerers, ametllers, cirerers i així. I algun albercoc. Poca cosa. Bueno, jo per ser la primera vegada, per el que he comentat als companys, bé, a mi m'ha anat bé, però trobo que, bueno, es nota la crisi creixent, l'art és una cosa que no es menja, però bueno, he passat bona estona i mira que ha plogut, ha fet vent, ha fet de tot, ho he passat de tot i ha estat molt bé, la veritat. Repetiràs l'any que ve? Si puc, sí. Si hi ha circumstàncies bones, sí, sí que vindré. Sí, a mi m'agrada la Fira de la Candelera, de totes maneres, en tots els àmbits. Exacte, doncs amb un company, el Jordi, doncs ell va voler unir-se al nostre projecte i vam pensar doncs, que el millor era que ell tingués la seva caravana enfocada als vermuts, ja que bueno, va molt amb la seva personalitat i creiem que li donia un bon rotllo. I doncs, per la Candelera era una bona manera de tindre les dues i ja s'han comprometat molt perquè la gent anava a fer vermutet, de fet venia a fer l'entrepà. I bé, i les altres dues caravanes que han vingut convidats, bueno, que són companys nostres, ja que bueno, anem a molts mercats i entre tots ens anem coneixent i entre tots ens anem recomanant llocs on anar i en aquest cas doncs, han vingut dos companys. També que ha estat molt bé que està acompanyats i que la gent tingués oferta i hagués més. Balanç positiu d'aquest primer any doncs, vostre i de la Fira de la Candelera també. Sí, molt, sí, sí, sí. La fira ens agrada molt venir aquí i de l'any també ha sigut positiu, sí. Repetireu, suposo, espero, desitjo. Cada any, si podem, venim a la Candelera. El Bandarra. Nosaltres ara hem fet una línia de vins, que és els Mr. Vins, sí. Que són els vins trempats de Martí Cerdà. I hi ha el Xitxarel i el Bandarra, i el Bandarra és vermut, és un vermut fet del Penedès, amb una base de macabeu i xarel·lo. I ara, properament, o sigui, esperem a la pròxima Candelera, que tornarem segur, a presentar el Cabronet, que el Cabronet serà el germà del Xitxarel·lo, negre, i serà Cabronet Sauvignon, sí, Cabernet Sauvignon. Muy bien, pasa mucha gente y bueno, nuestro papel es pues poder vender nuestra mutua y sacar referencias para poder trabajarlas después y bueno, pasa mucha gente. ¿Es el primer año que asistís? No, no és el primer any, ha estat molt bé, perquè malgrat el fred, el vent i a més, ha estat força, força bé, la veritat. Que cuando lo inauguraron había muy poca gente y últimamente se va animando. Mira, a ver, yo tengo aquí que me han pedido muchos para hacerse socios. ¿Y cuántos, ahora cuántos socios hay más o menos? Ahora hay 82, porque, claro, mucha gente de las que se habían apuntado era ya gente mayor. I, clar, uns que s'han mort, altres que han marxat, i poca, la joventut, pues sí, també venen, fan socis, però no tant, la gent major més.